El segle XV ha estat considerat tradicionalment com el segle d'or de la cultura valenciana. L'esclat cultural coincidia més amb una època de prosperitat econòmica i hegemonia política que s'inicià l'any 1412 amb el Compromís de Casp i acabà amb la crisi de les Germanies l'any 1521. En aquest període, l'epicentre cultural, econòmic i polític de la Confederació Catalano-Aragonesa se situa a València, ciutat que presenta un creixement i una vitalitat excepcionals dins el conjunt europeu. Des d'un punt de vista social i polític, la relativa estabilitat de què gaudia el Regne de València al llarg del segle proporcionà a la seva capital una situació immillorable per aprendre el relleu de Barcelona com a port capdavanter del Mediterrani i com a ciutat hegemònica de la Corona d'Aragó. No és que València hi manquessin els conflictes. Des de les lluites endèmiques entre famílies nobiliàries rivals fins a les crisis provocades per sequeres, epidèmies, plagues o inundacions, el Regne de València patí crisis semblants a les dels altres països. Se'n refeu fàcilment, però, i és aquesta capacitat de recuperació constant el que més destaca de la realitat valenciana del segle XV. Els elements que expliquen aquesta pujança són, sobretot, una situació força estable en el camp, una creixent indústria artesana, un moviment mercantil considerable i una política financera especulativa que aconseguia treure importants sumes de capital forà. L'expansió urbana és una de les mostres més clares d'aquest ambient econòmic pujant. És en aquest moment que s'emprèn la construcció, en l'estil gòtic propi dels països catalans, de nombrosos edificis, entre els quals destaquen a la ciutat de València la llotja i el Consolat de Mar, amb els característics merlets i una ornamentació escultòrica de gran bellesa. El Palau de la Generalitat, amb elements posteriors ja renaixentistes, les torres de Quart i les de Serrans, portals d'accés a l'antic recinte murallat de la ciutat, la continuació de les obres de la catedral amb la Torre del Miquelet i diversos palaus repartits pels carrers de la Ciutat Vella. Al costat d'aquestes construccions, la producció literària destaca també de forma important, no únicament per la quantitat d'escriptors, sinó per la qualitat de les seves obres. El caràcter de totes aquestes manifestacions artístiques reflecteix de forma patent el moment de canvi cultural que es donà al llarg del segle XV. Si bé encara hi és ben viu l'esperit medieval, hi afloren ja les primeres manifestacions del Renaixement. Bé, el fet de la gran opulència, diguem-ne, cultural de la València del segle XV, no crec que pugui explicar-se d'una manera de causa-efecte entre l'opulència real, vull dir, material, econòmic, de la ciutat i, naturalment, aquesta abundància d'escriptors. No crec, perquè segurament hi hauria altres ciutats a Europa, llevades les italianes, és clar, tan populoses com València, on no passava això. Però sí que l'ambient que creava aquella mateixa situació econòmica, l'abundància de mercaders, l'abundància de recursos econòmics en general, podia proporcionar una situació favorable a el fet literari, per dir-ho d'alguna manera. Hi havia més lectors, és a dir, havia augmentat les possibilitats de, no diguem de clientela, sinó de lectura. Hi havia més gent que sabia llegir, però també més gent que tenia oci, per dir-ho. Ausias March, el més gran poeta de la literatura catalana. Joanot Martorell, l'autor de la novel·la cavalleresca Tirant lo Blanc. Jaume Roig, iniciador de l'escola satírica valenciana i precedent de la novel·la picaresca. Joan Ruiz de Corella, autor d'una obra extremadament culta, rica i elegant.
Els escriptors més importants del segle són tots valencians i, indubtablement, degué en coincidir en més d'una ocasió. Dins d'aquest àmbit, les minories lletraferides naturalment devien de ser gent que es coneixia i que es relacionava i que, encara que els documents no ens ho facin veure, que sí que se'n fan veure, doncs ho podíem imaginar. Podíem imaginar que es trobarien doncs, a la plaça de la Seu passejant o en la sagristia d'una parròquia o, per exemple, visitant Sor Isabel de Villena, que era tota una institució, al convent del monestir de la Trinitat, i que sembla que sí, que tothom estava i estava relacionat. Tant que Jaume Roig estava relacionat al Corella, hi havia relacionat el Fenollar, en fi, tota una sèrie de gent que escrivien en català i els que escrivien en llatí, els teòlegs més o menys, com el Jaume Pérez, etc. Tota aquesta dinàmica cultural recolza sobre una estructura social complexa que es caracteritza per la coexistència de tres grups ètnics i culturals diferents, cristians, moros i jueus, i la pervivència de tres estaments socials clarament diferenciats. De l'estament superior o mà major formaven part la noblesa que posseïa la major part de les terres i propietats rurals i els ciutadans honrats, burgesia urbana poderosa, integrada per industrials, grans mercaders i alts càrrecs de l'administració pública i de la clerecia. L'estament intermedi o mà mitjana agrupava els mercaders en general, les persones dedicades al que podríem anomenar professions liberals, els funcionaris i els canonges. Finalment, l'estament inferior o mà menor estava constituït pel poble menut, és a dir, les persones dedicades als oficis artesanals i, en el nivell més baix, pels pagesos, lliures o dependents del senyor feudal. Dins d'aquesta estructura, els cavallers pertanyien a l'estament superior i tenien encara un lloc important en la societat de l'època. Què quedava, però, del sentiment cavalleresc en ple declivi de l'edat mitjana? Què hi ha de realitat i què de ficció en els cavallers del segle XV? És evident que el segle XV és, com va dir Huizinga amb el títol del seu famós llibre, la tardor de l'edat mitjana. És el final, és el moment que la classe cavalleresca ja se n'adona una mica que està perdent i que es manté amb unes formes exteriors exagerades i teatrals. Tinguem en compte que el que s'esdevé a València al segle XV no, ja no té vigència ni ocorre al segle següent. És a dir, entre el Tirano Blanc i el Quixot hi ha 150 anys de diferència. El 1605, un cavaller errant, vestit amb armadures als seus avis i parlant castellà medievalitzant, feia riure o sorprenia. 150 segles abans, 150 anys abans, quan Martorell escriu el Tirano Blanc, aquell personatge existeix. En aquest ambient històric i social cal situar la figura de Joanot Martorell, cavaller apassionat i bregós, viatger incansable i notabilíssim escriptor. Joanot Martorell nasqué a començaments del segle XV en el si d'una família de la mitjana noblesa valenciana establerta durant molt de temps a Gandia, ciutat on degué néixer, probablement a l'alqueria que encara avui porta el seu nom. És interessant de constatar que aquesta mateixa ciutat fou la que acollia els primers batecs dels dos altres més grans escriptors de l'època, Ausias March i Joan Ruiz de Corella. A partir de l'any 1433, data en què Joanot Martorell apareix documentat per primera vegada ja com a cavaller, i fins al final de la seva vida, el trobem involucrat en desafiaments i altres afers cavallerescos, gairebé sempre provocats a iniciativa seva.
Dels quatre episodis cavallerescos documentats en la vida de Joanot Martorell, el primer i més llarg fou motivat per una qüestió d'honor i consistí en una requesta de batalla a ultrança, és a dir, un repte de desafiament a mort, que Joanot Martorell presentà l'any 1437 al cavaller Joan de Montpalau, cosí segon seu, a qui acusava d'haver deshonrat la seva germana petita Damiata i no haver complert la promesa de matrimoni que li havia fet. El segon fou promogut l'any 1442 per Jaume Ripoll, jove cavaller que requerí de batalla Joanot Martorell per tal d'entrenar-se a fer armes amb un cavaller experimentat i famós. En el tercer incident, ocorregut el mateix any 1442, trobem Joanot Martorell enfrontat amb Felip Boïl, famós cavaller errant, documentat en diversos episodis cavallerescos, d'un dels quals es conserva un testimoni gràfic excepcional que ens el presenta lluitant aquell mateix any a Londres amb el cavaller John Astley sota la presidència del rei d'Anglaterra, Enric VI. I el quart i darrer fou motivat no per qüestions d'honor, sinó per desavinences econòmiques a causa d'uns deutes no satisfets i enfrontar violentament, entre els anys 1444 i 1450, el nostre personatge amb el poderós cavaller aragonès Don Gonsalvo d'Ixer, comanador de Montalbà. Bueno, no sabemos muchas cosas de la vida de Joanot Martorell. Lo que sabemos de él es que se pasó buena parte del tiempo retando a duelo a adversarios reales o a enemigos imaginarios. Y la primera impresión que uno tiene por estas cartas de batalla que han quedado de Joanot Martorell es que se trataba de un pendenciero, de un espadachín. Pero en realidad, si uno se acerca y examina con cuidado estas cartas de batalla, descubre que detrás de estos desafíos había más bien en Joanot Martorell un amante de los ritos, de las formas, de toda esa complicada escenografía que había diseñado la Edad Media para los duelos y los desafíos. Paradoxalment, cap dels quatre episodis esmentats no sembla que arribés a comportar combats reals. Ni el desafiament amb Joan de Montpalau, que provocà un llarguíssim intercanvi epistolar entre els dos contendents i que acceptà de presidir com a jutge el mateix rei d'Anglaterra, ni el darrer amb Don Gonsalvo d'Ixer, el més greu i virulent de tots, no arribaren a terme. I, en canvi, es resolgueren el primer mitjançant una compensació econòmica i el segon per la via judicial. El descabdellament d'aquests episodis ens mostra clarament que, en la vida real de mitjans del segle XV, la ideologia cavalleresca es troba ja a les acaballes. Els contendents, per exemple, es recreen més en la retòrica de les formes que en el combat real. Els interessos i les diferències de classe prevalen sobre les normes i ritus de la cavalleria. Les lletres de batalla que Joanot Martorell intercanvia amb els seus adversaris i que s'han conservat fins als nostres dies deixen entreveure, d'altra banda, una personalitat típica de l'època, però alhora única. És curiós que en la gran quantitat de lletres de batalla que s'intercanvien els cavallers valencians, enemics, quan es barallen i quan preparen la lluita que vindrà o no vindrà, en aquestes lletres, les valencianes són nombrosíssimes, s'insulten, es diuen els penjaments més grossos que ho podem imaginar, però sempre dintre d'una fórmula cavalleresca. Mai obliden els tractaments, mai obliden l'actitud cortesa al costat d'aquesta actitud violenta. Aquesta cortesia, aquest bon gust, per un costat, la facilitat del blasme i de l'insult, per l'altre, en certa manera fan veure el que és el temperament de Joanot Martorell i el que després apareixerà clarament al Tirant lo Blanc, on aquests contrastos són tan acusats. L'altre aspecte que més destaca en la biografia de Joanot Martorell és la importància de la seva activitat viatgera,
que el portà per algunes de les corts més rellevants de l'Europa del seu temps, en especial la d'Anglaterra, i que li permeté conèixer de prop la vida cortesana, participar en els rituals cavallerescos que s'hi celebraven, relacionar-se amb cavallers de tota Europa i llegir llibres que tindrien una incidència decisiva en la seva producció literària. Estigué a Anglaterra segurament en dues ocasions amb l'objectiu de trobar-hi jutges pels seus combats. Aquestes estades a Anglaterra, la primera de les quals es perllongà com a mínim un any, proporcionaren a Martorell un cabal de notícies i informacions que aprofità i desenvolupà literàriament en la primera part del Tirant-lo Blanc. Tenim documentada també la presència de Joanot Martorell al Regne de Portugal i probablement fou coincidint amb els viatges d'anada o de tornada a Anglaterra. En una d'aquestes estades degué conèixer i tractar l'infant Ferran, fill dels reis de Portugal, personatge a instàncies del qual Martorell declara escriure al Tirant i al qual aquest llibre està dedicat. L'any 1454, Joanot Martorell viatjà a Nàpols i hi residí més d'un any. Sembla que no fou aquesta, però, l'única vegada que Martorell anà a la cort d'Alfons el Magnànim, per al qual feu diversos serveis. Poques coses més coneixem de la vida de Joanot Martorell. Només que el 2 de gener de l'any 1460 començà a escriure el llibre que el faria famós, la novel·la Tirant-lo Blanc. No sabem exactament quant de temps estigué treballant en la redacció d'aquesta obra, si bé és probable que morís sense haver-la pogut acabar. La mort li sobrevingué possiblement a València l'any 1468. Era solter i no deixà descendència. Era un home molt pagat de la cavalleria, que ho exposava d'una manera una mica teatral, però al mateix temps tenia uns trets de violència i de resposta feridora. Quan, per exemple, tramet una lletra al cavaller Jaume de Ripoll, que l'havia desafiat i ell no ho va acceptar, acaba amb aquesta frase. Qui carn vol, a la carnisseria tramet, no a la casa del llop. El llop és ell. Això ja ens dona una mica... Però al costat d'això tenim l'home extraordinàriament meravellat per la fastuositat i l'elegància. La seva estada a Anglaterra, a la cort d'Enric VI, li va fer veure un món que no és que no existís a València, perquè també tenia un luxe extraordinari, sinó un món diferent de fastuositat cortesana. Com a escriptor, Joanot Martorell és fonamentalment l'autor d'una sola obra, El Tirant-lo Blanc. Però tot i ser aquesta l'única obra del seu autor, es tracta d'una novel·la tan rica i complexa, tan insòlita, tan diferent dels llibres de cavalleria que es publicaven arreu d'Europa durant el segle XV, que ella sola és suficient perquè incloguem el nom del seu creador entre els més grans escriptors de la història de la literatura universal. Yo creo que es una de las grandes novelas que se han escrito y que sería reconocida seguramente por el mundo como tal si no hubiera sido escrita en catalán, es decir, en una lengua que precisamente poco después de aparecida la novela pues entra en un periodo, digamos, de receso, ¿no?, por razones políticas y sociales, y se convierte en una lengua de un ámbito más bien muy, muy reducido, muy limitado. Creo que esa es la razón por la que Tirant-lo Blanc no ha tenido la repercusión y el reconocimiento en el mundo que han tenido pues, libros como los de, digamos, Cervantes, o los cuentos de Canterbury, o Gargantúa y Pantagruel, que creo que es más o menos el linaje al que pertenece Tirant-lo Blanc. El Tirant-lo Blanc és una extensa novel·la de 487 capítols en la qual se'ns conten les aventures cavalleresques i sentimentals del jove cavaller bretó que dona nom al llibre. A la mort de Joanot Martorell l'any 1468, el seu manuscrit passà a mans del cavaller Martí Joan de Galba, el qual n'acabà probablement la redacció i el preparà per a la impremta. Però aquest cavaller, de qui tenim molt poques dades,
Tampoc no pogué veure publicat el llibre. Morí el mes d'abril de l'any 1490, 6 mesos abans que l'impressor alemany establert a València, Nicolau Spindler, acabés d'imprimir-lo. Què ocorregué amb el manuscrit original durant els més de 20 anys que separen la mort de Martorell de la publicació de l'obra? Tal com es dedueix de la documentació conservada, si Joan Martorell desapareix en tard de 1460 i tants, uns quants anys després de la datació de la dedicatòria, el tirant, fins a l'edició del llibre, que és en 1490, hi ha un buit d'una vintena d'anys que sembla, almenys és la meva convicció, que el manuscrit inacabat circula per València i circulava en el sentit que podia circular entre aquests petits nuclis d'escriptors, que despertà naturalment una curiositat i pot ser un afany per acabar-lo. I l'afany per acabar-lo podia ser també l'afany per retocar-lo. La intervenció de Martí Joan de Galba sobre el text del Tirant lo Blanc, difícil de precisar, ja que no es conserva el manuscrit original de Joanot Martorell, ni tampoc el que Martí Joan de Galba entregà a l'editor per a la impressió, ha suscitat altres comentaris i interpretacions força divergents. El Tirant és escrit, al meu entendre, des de començaments de 1460 fins a mitjans de 1466. I no va morir abans d'acabar-lo. Va morir 2 anys després de Joan Martorell, quan ja tenia ventilada l'obra, com diu ell mateix, al servei de l'infant Don Ferran de Portugal. Hi ha un misteri després que s'esdevé, passen uns 23 anys que no sap res del Tirant lo Blanc, i apareix en propietat, en manuscrits, en propietat d'aquest Martí Joan de Galba, del qual no sabem ni tan sols que fos parent de Martorell. Martí Joan de Galba té un mèrit extraordinari, que mai li podrem pagar prou. Haver-lo donat a imprimir, haver-lo donat a Nicolau Spindler perquè l'imprimís. Ara, si potser ell va fer la còpia que va donar els impressors, o va fer algun retoc, això és possible. Però l'obra, el Tirant lo Blanc, és, des del començament fins al final, obra única i exclusiva de Joanot Martorell.